Un any més celebrem el Cadem Beach Volley Cup. Aquesta és la segona edició d'aquest Cadem Beach Volley Cup, un torneig de vòlei platja dirigit a clubs i equips de tot Espanya. Aquest any participen més de 200 jugadores, tenim 35 equips de les diferents categories, hi ha una categoria infantil, categoria cadet i categoria juvenil femení. Així com a novetat, doncs, tenim un equip de fora a Catalunya, tenim l'Escola Quercus de Madrid, que ens visita amb 4 equips. I el torneig es celebrarà entre avui dissabte i demà diumenge. Ja vam començar ahir divendres a la tarda amb uns entrenaments dels diferents equips, i avui dissabte juga la fase de grups i demà diumenge la fase final d'aquest Cadem Beach Volley Cup 2017.